Sense Pep, capítol 2. Tots dos ens estimem aquest esport. Per damunt de les nostres diferències tàctiques i capilars, volem transmetre l'amor pel futbol. Crees que hables muy bien. ¿Verdad, filósofo? Cree la afición que se van a matar. No esperaba yo, es con ciencia ficción. Se han puesto a bailar. D'on surten aquests, los Illen Puyol? No ho sé, però ja sabes que en els musicals pot passar qualsevol cosa. Uno català. L'altre portuguès. Pepa de Galán. Mou és un cabron. Bello y bestia son. No se pueden ver. Pero això és igual. Té més emoció la competició. És sensacional. Tan cert com el gol. I les xolles de Puyol, no hay mayor verdad. Quin parell de dos, Guardiola i Mou. El tuyo ser coquetón. El teu és un mamón. Bello y bestia. Si ara li faig un petó, es tornarà en un príncep encantador. Has comido chorizo? Choricillos a la sidra. Què fas? ¿No lo pillas? Soy el de las velas de la Bella y la Bestia. Lo puto Gil. Maldita sea, por un partido que nos pitan dos penaltis y me pone a mí de suplente. Yo he marcado un gol, pero Messi dos. Así nunca seré pichichi. Ah, tranquilo. Ya marcarás en el próximo partido de Liga. A ver, jugamos contra... ¡El Barça! Y no jugamos un partido, jugamos... ¡Cuatro! No, me vuelvo a Inglaterra. Nadie me habló de cuatro partidos seguidos contra el Barça. ¡Todos quietos! Primero, en este vestuario no se habla del Barça. Tenéis que hacer como yo, hablar de otro equipo. Pero en el otro equipo juega Messi. Sí. ¡Basta! No me gusta nada vuestra actitud. ¿Qué queréis? ¿Que os haga un vídeo con la música de Gladiator? ¿Que hagamos un discurso como en la peli 300 en calzoncillos? ¿Qué pasa? ¿Era broma? Pues no era tan mala idea. Es imposible. No encuentro la manera de motivar a mis jugadores. Pero quizás sí. Quizás hay alguien que sí que puede motivarlos. Els he dit als meus jugadors que sou molt i molt bons. Sí. Que jugueu molt bé. Sí. Que si no donen el millor d'ells mateixos, ens fotreu un repàs. Sí. I que no es creguin els periodistes, perquè la lliga és molt i molt llarga i no hi ha res decidit. Sí. ¡Podemos ganar! Sí. I mejor aún, puedo ser pichichi. Sí. És curiós. Amb les meves paraules motivo els teus i tu amb les teves motives els meus. Potser ens hauríem de canviar d'equip. Vale. I una merda. Però ganes. Ja arriba el moment. Però ganes. Aquest any podem. Mourinho. Ens hi ajudarà. Mourinho. Quina ràbia que fa. La Lliga. La tenim al sac. La Copa. Caurà ben aviat. La Champions. L'haurem de suar. Mourinho. Per tu què hi haurà? Mou res. No et deixarem res. Mou res. Perquè volem res. Mou res. Més queixant-te ves. Mou res.
arribar el moment. Blaugranes! De fer un pas en ferm. Merengues! Un altre any serà. Iniesta! La nena vol menjar. A veure! Qui ha escrit això? Nen dietes! A la perdició. Va, mister! Estigues tranquil. Era broma! M'agrada fer-me l'humil. Mou res, no et deixarem res. Mou res, perquè em volem tres. Mou res, aquest portuguès. Mou res, tots sabem com és. No et deixarem res. I això per què és? És por si al final us tenéis que comer todo esto con patates. Doncs a mi em sembla bon paio. I bé, digui'm, quin és el seu problema? Que no estem motivats. Hem perdut la passió. Nos vemos demasiado. Yo estoy harto de él. Sí, ja no és com abans. Ara el veig i ja no em vull la sang. S'ha perdut aquella màgia. No sé qué hacer para llamar su atención. He agotado todas las ideas. No sé qué más hacer. Perquè ja n'estic fart d'escoltar-lo. I ja veig que aquest any tornarà a ser igual. Que si porqué això, que si porqué allò altre, es creu el puto amo. Yo solo digo verdades. Lo que pasa es que me tiene envidia porque soy el líder. Últimamente no estás nada fino, Te cuesta seguirme el ritmo. A veure, no es facin retrets perquè això no és una competició entre vostès dos, d'acord? A veure, des de quan noten que els hi falta la passió? Doncs no fa gaire. De fet, al desembre la cosa encara estava animada. El año pasado éramos capaces de hacer 4 seguidos sin cansarnos. 4? Sí, todo era pasión. Ui, l'any passat era un no parar. En canvi, ara, pensant 2 de seguits, se'm fa una muntanya. És greu, doctora? Molt. No, és broma, els estava prenent el pèl. A vostès el que els passa és que han caigut en la monotonia. Necessiten provar coses noves, coses diferents, sí, com... una mica d'això. O per què no... això. O no sé si hem provat aquestes, però això va molt bé, perquè això funciona i és estupendo. Què és això? No han de tenir vergonya, que ja som adults, sí? A més, si el que li agrada és ser el puto amo, potser haurien de provar amb coses com... aquestes. O per què no? Dóna una miqueta de... De què es pensa que li estem parlant? Nosotros hablábamos de fútbol. Fútbol? Sí, del clàssic. Vostè s'ha pensat que ell i jo... Home! Esto es indignante. Si no li sap greu, m'enduré això. Sí, i jo... Hola. Somos dos entrenadores iguales. Iguals, iguals... Tenemos el mismo nombre. José Josep. Los dos somos entrenadores. Els dos volem guanyar. Los dos coincidimos en el Barça. Els dos tenim 2 Champions. Aunque tú tienes una que a mí me daría vergüenza ganar. Los dos nos quejamos de los árbitros. Si algún cop ho he fet, demano disculpes al club. Hay entrenadores que parecen perfectos porque dejan que otros hablen por ellos. Ah, ara parles de tu i el Caranca. Y hay entrenadores que son más listos porque saben esconder sus defectos, pero son iguales que yo. Gràcies per dir-me que sóc més llest. Y hay entrenadores que son como yo, pero no les sancionan cuando hablan. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Eh? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Eh? ¿Por qué? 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 Sóc pacífic, però no gilipolles. I saps per què no som iguals? Perquè jo, quan perdo,
felicito el rival, no li poso el dit a l'ull i no espero els àrbitres al pàrquing, ni trec llistes d'errors, ni faig per què, per què? José i Pep, potser s'assemblen, però no són iguals. Ah, i això de dir "hay entrenadores" per parlar de mi, ja cansa. Mundo Deportivo t'ofereix aquest espai. La tercera temporada va ser gloriosa. Es va guanyar Lliga, es va guanyar Champions. Jo, com a president d'aquell equip, el que... Què? Que jo ja no era president? Sí, home, sí. Això era 2008. El Loro! Tens raó, xaval! Bona! Sí, senyor. Bé, aquella temporada va ser un desastre. La pitjor de la història. No, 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 no! No cal que poseu els gags. No cal recordar aquelles victòries. Falten dues setmanes, però ja en tenim ganes. Hi ha eufòria a Montserrat. Vas dir a la tribuna que ens en devia una. No te'n deus haver oblidat. Això és una demència, hem d'anar amb prudència. La final s'ha de jugar. Demanen en clemència, tinc la clarividència que guanyarem sense suar. Cap a Wembley. Podem anar-hi en autocar. Cap a Wembley. O en avió, però és més car. Cap a Wembley. Ja podem obrir el xampany. Cap a Wembley. La quarta caurà aquest any. Cap a Wembley. Nois, no ens en podem refiar. Cap a Wembley. Allí se me da bien marcar. Cap a Wembley. Me pondran de titular. Cap a Wembley. Has passat d'optimista, paio? La verdad es que sí. Cap a Wembley, cap a Wembley. Cap a Wembley. Pero esto me va a consolar. Cap a Wembley. Yo ya no quiero ni hablar. Cap a Wembley. Cuidado con el autocar. Cap a Wembley. No se voy a revelar. L'altre dia, quan celebràvem la Lliga, va parlar tothom menys un. Pues sí, no vaig poder venir l'altre dia, ho sento. Ja sé que no sou la meva afició, però com tothom parlava del Barça, no sé com fer-ho perquè se'm fes cas. No vull dir que ara sí que plego, però ara sí que plego. Però què passa? De què rieu? Si no és un xiste, que és de veritat. L'altre dia... Prometí que hoy iba a hablar. Pero luego pensé, ¿para qué? ¿Para cagarla? Pues ya está. Mister, això dels parlaments cada dia està pitjor, eh? La gent ja no sap què dir. Tranquil, Carles. El Zubi està a punt de fitxar un guionista del Polseres Vermelles per l'any que ve. Visca el Barça! I... No, que venia. Doncs espero que vingui aviat. I fins aquí el segon capítol de Sense Pep. La setmana que ve tornarem amb el final... Amb el final de l'era Rossell! Si és que tothom vol que torni a ser president! Bé, tothom, excepte alguns que diuen que són barcelonistes i no són! No, no, si jo estava dient que tornarem... Sí, sí, xato, sí! Tornarem a votar! Tornarem a endrapar i tornarem a vèncer! La porta, president! Salta, collons! La porta, president! Salta! La porta, president! La porta, president! Salta, cony! Salta, president! La porta, president!